No Alamat la Selva continua demanant un projecte d'electrificació de la comarca amb menys impacte ambiental. Exigeixen que s'estudiïn alternatives de subministrament del ramal que ha de passar per Riudarenes, tenint en compte les necessitats elèctriques del territori i que no requereixi una línia d'alta tensió. Des de la plataforma, creuen que en la taula de diàleg que va tenir lloc entre els representants del govern català i espanyol, els ajuntaments, el Consell Comarcal, la Diputació de Girona i les empreses elèctriques, ha de servir per pactar una ampliació de la xarxa menys agressiva per l'entorn. Creiem que aquesta taula ha de servir precisament per això, derogar la MAT, estudiar les 6 alternatives que hi ha i que es pugui triar aquella que tingui un menor impacte sobre el territori, que sigui la més ecològica i la més sostenible, que respecti la biodiversitat del territori i que estigui d'acord amb la voluntat de tot el territori. Per altra banda, també demanen informació i transparència per part de les companyies elèctriques sobre el consum del territori. D'aquesta manera, es tindran en compte les necessitats per valorar les opcions de subministrament elèctric. Hem creat un manifest que podeu trobar a la nostra pàgina web, noalamatselva.cat, que el que pretén és recollir el màxim d'adhesions per demanar aquesta derogació de forma immediata i també aprofitem per demanar el màxim de transparència, que arribi a la ciutadania els diferents informes i les justificacions del per què és necessari una infraestructura de subministrament i que tinguem les dades per poder-ho avaluar i poder mirar quina és la solució més òptima per tots nosaltres. Amb aquest manifest es vol fer notar que la comarca de la Selva estan en contra de la MAT. En les primeres 48 hores, més de 2.000 persones ja han signat el manifest.